davant la pregunta si l'art és necessari per viure, la resposta només pot ser sí, perquè l'art ens ensenya a veure, aporta consciència crítica i ens dona també plaer estètic. Amb aquestes qualitats, l'art millora indiscutiblement la nostra vida. Aquest cicle s'organitza a partir d'obres de la col·lecció de la Fundació La Caixa i es planteja al voltant de tres temes fonamentals: el pensament, el desig i l'acció. El pensament i el desig són motors energètics que ens impulsen a transformar les nostres accions i a qüestionar el món en el que vivim. L'art, de fet, és construcció i llenguatge, és tècnica i comunicació, i ens ensenya a veure aspectes de la realitat que havien quedat incompresos, que els artistes formulen per primera vegada i alimenten la nostra consciència sobre el món en què vivim. L'art ens aporta consciència crítica, ens aporta plaer i ens aporta el desig també de transformar el món en el que vivim.